sin que escala hasta el cielo un mes. Orelles. Una forma, un color, una olor o un toc tibio a la pell poden deixar-te una marca tan fort que mai més pots eixoplidar-la. Marcho poc a poc pel camino lleno de pedras y de bardo. Estigo tan embabuquida, parant cuenta de no emporquir-me las botas, que ni veigo ni siento res més que lo que tengo davant dels uells. Sigo marxant i ara ja no hi ha més que fulles seques de color amarillo que al xafar-les se van trencant fent un gruixit monòtono. Cris, cras, cris, cras. Acompasso la mia respiració d'en eixe gruixit. Prengo aire, solto. Prengo aire, solto. Ara, ja el marxar se va fent cada vegada més mecànico i la pujada se fa rutina. Hi ha un camino pleno de arbres i de buscarrals per totes mans i conforme voy pujant em començo a sentir com piulen alguns moixons. D'estoneta en estoneta n'envien mensatges claros, limpios, com el canto de una soprano, y las suyas voces travesan la selva apienant-la de vida. A lo lluent se sienten las esquellas de las vacas. Clon, cataclin, clon, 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 cataclin, clon, clin, clin, clin. Siempre igual, siempre cambiado. Se repite y se fa nuevo continuamente. Hi ha un son que se cola pels arbres, per la hierba dels prats, per les pedres de les barreres. A vegades se deixen sentir els llapits d'un can i els esbramecs d'algun vediello i se trenca la sinfonia harmònica. Hi ha un barranco que passa pel meitat del camino. Baixa pleno de aigua i fa una gran bassa a la man d'alto. La voz de l'aigua fa callar totes les altres. Aigua, solo aigua. No hi ha res més. Miro fito fito la espuma blanca que se forma al caire la cascada i el brom continu, brom que brom se brom siente, brom brom atrapa, brom tot, brom. En ell trobo tots els colors de l'agüerro, les calors de l'estiu, els xelos de l'hivern i les mallencades de la primavera. Ixe bram se te cola dintro i quan en comences altra vegada a caminar no hi veus ni sientes res més. Va caient la tardi i els trèmols comencen a bater les suyas fuelles dan un xemec que digu siente. Baixo a prisa i tots els sonius se mesclen hasta que, cerca ya del lugar, hi ha uno que se distingue entre tots. Las campanas de la iglesia tocant la tornada a casa.